Jove, companys d'Escapena, des d'endavant us volem felicitar en aquests 25 anys de lluita. 25 anys de lluita, de solidaritat i de compromís internacionalista. Per nosaltres, els militants d'endavant, és un orgull poder-vos acollir sempre que heu vingut als Països Catalans i és per això que us enviem una forta abraçada tant als companys que heu vingut algun cop com aquells que heu patit repressió pel fet de la vostra lluita internacionalista. Els últims anys, la lluita d'alliberament nacional del nostre país i el vostre ha crescut substancialment i és en part a la lluita que hem fet els i les militants revolucionàries. La lluita d'alliberament nacional del nostre poble i del vostre, per això, no és només la defensa d'una frontera, sinó és la defensa del poble que hi ha dintre. Entenem que és molt important pels nostres pobles la lluita per la justícia social, per la llengua, per la cultura i per la gent que ha quedat presa en el conflicte polític. Per això que també volem enviar una forta abraçada als companys presos pel conflicte polític a Euskal Herria i esperar que ben aviat estiguin a casa. Com soleu dir a Escapena, mil pobles, una mateixa lluita i des dels Països Catalans us enviem una forta abraçada. Guarda Euskal Herria eskatuta, visca la terra lliure. Segui, herria batzen, ametxak egiten beti bihurtzen da, segui.